Per primera vegada, des que se'n tenen dades, la població a Espanya ha baixat. Aquestes són les xifres. L'1 de gener del 2012 a Espanya hi havia tota aquesta gent. I un any després són totes aquestes. El resultat de la resta, gairebé 114.000 persones menys. La raó és que cada vegada hi ha més gent que marxa, tant immigrants que tornen als seus països d'origen com espanyols que van a buscar feina fora. Fins ara les arribades d'estrangers i els naixements compensaven la gent que marxava. Fins ara. La crisi econòmica està canviant el mapa demogràfic de l'estat espanyol. Mentre que a Catalunya la població baixa, només Andalusia, les Illes Balears, les Canàries i les ciutats autònomes de Ceuta i Melilla creix. El saldo migratori ha estat negatiu per tercer any consecutiu. Arriben menys immigrants i alhora més espanyols marxen del país. L'any passat van arribar a Espanya 314.000 estrangers procedents majoritàriament de Romania, el Marroc i el Regne Unit. Els romanesos són els que han frenat més però la seva arribada, que s'ha reduït gairebé a la meitat, probablement atrets per les possibilitats econòmiques que ofereixen altres països europeus. Pel que fa a les emigracions, les dades evidencien que les opcions de futur no passen per Espanya. Més de 476.000